Favoreggiant sur la ville de Carcassonne et la montagne Nègre, la ciutat de Carcassonne est ben coneguda du monde entier et est visitée de tout le long de l'année, amb si torres, si bari, si carrierettes, si boutiques. Pamè, uei est dins une partie domaine coneguda que vous menant est le Castel Quintal. Est un mai nau d'usserre que fugué bastit di lo nau age median. La famille feudale di Trencavel y visquet jusqu'à y cruzada. Aquel monument fugué modifié pendant un millénaire. C'est Jean Blanc, archiviste à Carcassonne, qui nous va faire découvrir quel monument remarquable que nous accueille en hiver de 2021. Ici, somos au Castel de Carcassonne, Castel Quintal, comme se dit, de ciutat. Es un bastizo complicado. El castel es liat a una famiglia importante, los Trencavel. Los Trencavel que arriben així al segle XII e van desenvolupar ciutat. Eren les senyors de Carcassonne. E all'epoca del Trencavel hi havia únicament la partida que es dava faço eu aqui, davant eu. Aquí n'existava pas. E així va sabent que a Carcassonne, dins el futur departament de l'Audo, hi ha quelcom que arriba important, molt important de l'història, és la cruzada contra les albigeses. 1209, e la cruzada senyorial amb Simon de Montfort, que venia del nord de la França. E après hi ha hagut la cruzada royal amb el rei Louis VIII de Lyon. E tot això va fer tot canviar així al castell, perquè a la plaça de Trencavel hi va haver un altre personatge important, el senescal de Carcassonne, que representa el rei de França. I a partir d'aquell moment van transformar el castell en una fortalesa, és per això que van edificar aquella muralla per tot tampar dins un quadrilàter defendut per els remparts i les torres. És un peu d'història important del castell. Aquí veiem una muralla amb de traços de xeminero, pensi. Què s'ha passat? Així hi havia dos talses. Jo même les he conegut, calculis, eren pas encara demolits. Dins d'aquests pitjors hostals aquí hi ha els primers guides que demoraven aquí, els que feien visitar la ciutat. Davalant ar sottoterre per descobrir une capelle bastida sur la mosaïque d'une villa romana. E així dins una sala baixa, un pau, e així se veu una mosaica romana, una mosaica del primer segle de nostra era, e hi havia, en efecte, già un telecastell, una villa romana importante, e se vede així un pau la mosaica que hi havia. E se vede que erano de figure geomètriques, blancos i negres, com se pot veure. Se pot datar del primer segle de nostra era. La villa devia ser importante e il patró de la villa devia haver l'argent per fer tota la copla, sicuro. E han fet sulla mosaica una costruzione forte interessante e l'abside d'una cappella, che hi havia la cappella del castell, la cappella Quintal,
E la cappella remonta al secolo XII. En 1161 existava déjà. E hanno pas esitato a fare su aquel mosaico, su quella muravo. E aquel cappello è dedicato a Nostro Damo e també a Sant Blasi. Hi ha dos patrons per aquel cappello. Arrivava força ben també d'acò. E aquel cappello è stato completamente demolito quando il castello è divenuto caserno. Un caserno militare al secolo XIX, soprattutto, e la cappella ha disparu. Han deixat de traços amunt, mais il n'y a pas mai de construcció. Mais així és interessant perquè justament hi ha la base d'aquell cappello comptado. Aquell cappello fosquet fullado en l'arqueologia per Dominique Baudreux e è venuto le mese quando ero sul sentiero així e han trapat de piccolos tombos, de tombos d'infants. Altres coses, les infants, hi ha plaques de municions tot jove, qualques junts, qualques setmanes, qualques mesos. Era fort interessant. La cappella era normal in un castell. Hi havia un capellano així que jo l'he messo cada junt per la família del conte o del vicomte. Anna munta a traversa la boutique des souvenirs et des livres per dintra din la salle de la fum. I monges venien per fare les ablucions abans de prendre les repas dins le refectori. E és una chance d'haver aquell testimoni així a ciutat. Bese tres cruz en Peiro s'appellent des cruz dispuidados. Se vede un cercle alla partita nato, amb una cruz dins el cercle e també se pot se prolongar dins la partita bassa de la Peiro. Aquellos cruz è un sorto di modo al secolo XIII, centrato nei cimiteri, placidos, quand un país disparescut, mais també aquells clubs podien marcar un territori, una terra, on s'entrapava pla. Altres cops, quan justament caien marcar una terra, i podien mettere aquells clubs aquí. Aquella sala è menzionata in un documento del secolo XII, la sala di mort latino, ma in un'altra sala rotonda, la sala ronda. Mi però, ammesso che io l'ho avuto, ho cavagliato aquel mot, rotunda. Així se prenien les decisions importants que cal prendre dins l'administració del seny de Carcassonne. Se pot veure de pintura, de traços. D'un costat se veu hi ha de soldats, una guerra, veureu, certament. E així també un altre afrontament entre els soldats i els xavals. Hi ha que diuen que veureu fa al·lusiu també a Roland, el nebot de Carlemagnos, a la batalla de Roncesvalles en 778, perquè hi havia també de documents que ne parlaven, de cronicos, la cronica del pseudo Turpin, que parla també de la batalla de la Grâce, de les Cordilleres. E sabem que hi havia els musulmans en un moment donat que eren venguts de la regió
a preso Carcassonne nel 725. Infatti, bene, questa è un mistero, su che posso appellare in una leggenda. E dit che era un dinossauro che bucava la morte. Aveva 1600 cavalieri, y de placos tumbados en Pero, que se trapaven per qualcunos de l'ancien convent dels dominicans de Carcassonne, pas plan de ciutat. E visito arrivo ici per visitare un castello e tutta la ciutat. Besoin de costruzione de bois aquí, sur la muraille, in la partie alta de la muraille. Ça parle l'Eur, H-O-U-R-D-S. Mais les que besoin ara sont pas ideals. Han estat refait al début del segle XX per les que han restaurat la ciutat. El primer procedure Viollet-le-Duc. Viollet-le-Duc morit en 1879 i havia pas acabat la restauració. Hi ha eu d'altres arquitectes que han fet la suite. E sovint d'aquesta suite han fet les urs que veiem ara, permettant de dominar la base de la muralla per ensajar d'arrestar quan hi havia des mondes que venien, els enemics, que venien faire des sapos a la base del rempart, permettant de les dominar et d'y jetar dessus des peiros ou autres causes. Et arrivant à la fin de la visite de Hay,